Molt bon dia, em dic Marc Arcasser de la classe segon B i avui vinc a presentar el meu treball del llibre El ciutadà perfecte, de l'escriptora Raquel Ricart. La novel·la es pot considerar una novel·la fictícia, ja que parla d'un futur llunyà i al ser futur no podem saber el que passarà. L'entorn de la història està situada a una ciutat inventada anomenada Boi 3, però que no és un món diferent, sinó que és el món actual dintre de molts anys. La novel·la s'ubica cap allà a l'any 3040, encara que també apareixen petits salts en el temps gràcies a que s'utilitza un recurs de gravacions que s'haurien fet uns anys abans de la història. El narrador de la història és omniscient, ja que coneix tots els sentiments i els pensaments dels nostres protagonistes. Aquesta història no és una història comú, sinó que és prou peculiar. No hi ha sol un protagonista, sinó que hi ha diversos protagonistes al llarg de la història, que a cada capítol se centra en un d'ells. Al final de la història, tots aquests acaben interconnectats. En aquest possible futur no ensenyaven ni a llegir ni a escriure, ja que això, que saber-ho, implicava poder tindre una opinió pròpia, cosa que no els afavoria qui manaven. Tampoc existien les malalties ni la bellesa, tothom era perfecte i sense cap arruga. Tothom havia de seguir la moda i el més normal és haver passat per diferents intervencions estètiques. No era acceptat que la teva feina t'agradés fins a tal punt de trobar la teva vocació, ja que això podia provocar que tinguessis dependència de la teva feina i tampoc els hi venia bé als que manaven. Els lligams amb la família i els amics no existien, més que res perquè no tenies ni família ni amics, ja que quan naixies et portaven a un centre de criança amb altres nens i així fins que tenies 18 anys. Però en el cas que estableixis una relació forta, te portaven a teràpia per convèncer que els lligams no eren bons. En conclusió, la gent que manava al biopoder no volen que la gent tingui relacions d'amistat ni d'amor, ja que segons ells és una cosa negativa, perquè pot generar dependència i et poden portar coses negatives. Volien controlar cada moviment dels seus ciutadans per a poder tindre el control sempre i mai perdre el seu poder. Tot això que he anat numerant produeix que la gent visqui sent persones sense criteri personal i sense opinió pròpia. Tot això comença a canviar per algunes persones que es donen a compte d'aquesta manipulació i decideixen no inhalar més de l'estabilitzador i comencen a crear una opinió pròpia. Aquest és un dels casos dels protagonistes, el sis Àlex, que comença a no inhalar de l'estabilitzador i gràcies a la seva perspicàcia aconsegueix sortir del continent per a fer un estudi social. Tot això més amb el permís del biopoder. Però el que no sabia biopoder és que tornaria amb un fill i que intentaria explicar a tothom que no era real el que explicaven i que existia l'amor i moltes coses més que negaven. Això va fer que el biopoder l'agafés i no es va tornar a saber res més d'ell. En quant al seu fill, el van posar a un centre de criança com tots els nens de la seva edat. Però el que no sabien és que anys després aquest fill s'uniria a la diferència, un grup que està contra del biopoder i que una gran part dels protagonistes de la història acabarien. Crec que l'escriptora ha escrit aquesta novel·la perquè veiem la relació del poder d'aquest possible futur i la nostra actualitat, ja que actualment els que manen només miren per ells mateixos i ens fan creure que ho fan per nosaltres, quan en realitat només es miren el seu propi melic. I que en realitat no som tan difícils de manipular i això ha de canviar. A més, també podem relacionar que cada vegada més a la nostra societat hi ha un munt d'estereotips i ens fan creure que hi ha coses que ens inculquen des de petits són les correctes i no ho són, i l'únic que fan són mal a les persones. Per això he escrit aquesta novel·la. Per tots els aspectes que he dit abans es passen a l'actualitat, potser no tan exageradament, però passen. I si la cosa no canvia, aquest futur que sembla impossible potser és més possible que impossible. Aquesta història m'ha captivat, ja sigui per la seva complicitat argumental i que et estigués ja tot el rato, o per les reflexions que et feia comparar tot el rato aquest futur que descriu l'autora amb el present, que no hi ha tantes diferències com semblen. Aquest llibre recomano a la gent que el llegeixi persones que tenen ganes de menjar-se el cap, perquè quan acabes de llegir aquest llibre no tens les mateixes idees ni tens el mateix punt de vista de veure coses que abans tenies molt clar. Així que tothom que tingui ganes de menjar-se el cap i que els agradin els llibres amb una trama complicada, aquest és el seu llibre.